Hola, em dic Blanca Martínez, soc enginyera química i doctora en química orgànica i treballo a Provital. Provital és una empresa d'ingredients cosmètics. El que jo faig aquí a Provital és desenvolupar nous ingredients actius a partir de fonts naturals com les plantes. Quan un pensa en cosmètica no necessàriament pensa en ciència, però la veritat és que és un sector que fa servir molta ciència i molta tecnologia. Per exemple, intervenen la química, la física, la biologia, la biotecnologia i recentment també coses com la impressió 3D o la intel·ligència artificial. Jo vaig estudiar ciències perquè sempre he volgut comprendre com funcionen les coses. També vaig tenir la sort, als 16 anys, de tenir un professor de química increïble que ens va fer veure que realment tot al voltant nostre, inclús nosaltres mateixos, al final tota la vida és química, l'amor també és química. Jo us animo a estudiar una carrera científica o tècnica si us interessa, especialment a les noies, en primer lloc perquè teniu la capacitat per fer-ho i no us deixeu convèncer del contrari. És una experiència increïble que també us aportarà un pensament crític i eines per resoldre tota mena de problemes a la vida. Avui en dia ens enfrontem a reptes molt grans que fan que la ciència sigui més necessària que mai. La ciència necessita de la visió que portem les dones, tant com la dels homes. I aquí teniu a les dones que portem una visió científica a Provital.